Com presentar-lo a l'Arnau Puig? Ara aquí no llegiré el seu currículum, que és immens, però simplement recitar una petita lletania de dir que em sembla que el pla diria d'ell que és un homenot, no? Un homenot amb totes les de la llei, si em permet, no? I que per definir o per, no sé, per posar en paisatge aquest homenot diríem que és intel·lectual, filòsof, pensador, crític, semiòtic, articulista, assagista, sociòleg, professor, crític d'art, blocaire també, ara parlàvem del seu blog. Jo diria que sobretot un fi espectador d'art, no? Que això és potser el que més li agraïm, no? Tant de l'art del passat com especialment de l'art contemporani, no? Això és que hem tingut la sort que alguna vegada ens hagi fet un text i hagi mirat molt afinadament la nostra obra i l'hagi reflexionat, doncs li agraïm moltíssim, evidentment. L'arrel quadrada de 2 i després del número pi, que tot això no s'ha acabat, continuarà, i continuarà molt i molt fort, i em sembla que tinc la solució. Com amb això que acabo de dir, de la base primària de la teoria del coneixement, sí, que la base primària del que pensarà el Plató, del que pensarà l'Aristòtil, del que pensarà el Kant, del que pensarà el Hegel, del que pensarà el Heidegger, del que pensarà el Sartre, està amb altres també, però amb aquest, d'una manera més significativa, amb aquest jugador de futbol. Tot el que en aquest jugador de futbol, com en un coquet, en el nivell i possibilitats del coquet, l'elefant que s'ha... unes certes problemàtiques d'una cosa que sempre m'ha fet por, molta por, i si els que em llegeix, potser no el publicat, però és s'haurà de publicar algun dia, és que sempre m'ha fet una mica de procurar distanciar-me de les ètiques o de les morals, perquè les considero total i absolutament falses. Però és que i això és una de les meravelles. Ho dic de llatí, per tant, puc dir del català, del castellà i de la llengua que sigui. Les llengües són pous de saviesa. I jo me'n faig creus com s'han pogut arribar a crear aquests corpus lingüístics. Tots. Aquests nosaltres encara els tenim escrits. Però hi ha aquests pobles que no els tenen ni escrits, que només són orals, que és la tradició, els que els van dir. Bé, doncs...